Futura Videojuegos. Todos los lanzamientos, consolas, videojuegos nuevos y de segunda mano. Accesorios y juegos de mesa. Avenida República Argentina 6, Gandía. Futura Videojuegos patrocina la emisión de La Falla Parque Alquería Nova. Son 80 días, son 80 nada más. En barco, en elefante, en tren. Ven, ven, con nosotros ven. Ven en el Urban Air. Ven, con nosotros ven. Ven en el Urban Air. ¿A què hi matí? Als salons del Modern Club de Foment es trobaven els prohoms de Gandia, com cada dia des de feia més de 100 anys, llegint els diaris de la jornada, jugant al billar o senzillament conversant de la dolça situació política de la ciutat. Le dije a esa maravillosa persona decidida y brillante: Arturo, un 10, no un 10, no, un 11, y hoy un 12, por salirte de la mancomunidad, un invento de socialistas y nacionalistas para generar más mamandurria y mamoneo. ¡Sí, pero este no calla mai! De sobte, un dels presents que estava llegint la prestigiosa revista Sociedad y Política, perquè havia arribat l'últim, va comentar amb la resta dels presents una notícia que cridava poderosament la seva atenció. Che, mireu el que diu así. Sociedad y Política, una gran revista que no está sometida, como tampoco lo está el señor alcalde, que es sin dudas el mejor gestor de la historia reciente de esta ciudad. Y es que no asiste a las fiestas y mandangas de esos nacionalistas rojos. Arturo, eres un valiente. ¡Que perdeu, feu que calles! Diu que la línia 4 de l'Urbanet es podria donar la volta al món en 70 dies. Che, no, això no pot ser, què estàs dient? Això és possible, che, és possible. No pot ser, això són massa dies per l'Urbanet. Todo es verdad en esa revista. Políticamente hablando, todo lo que se publica en Sociedad y Política es verdad, la verdad y nada más que la verdad. Y no los embustes y marrollerías de los socialistas nacionalistas rojos políticamente ineptos. Todos una cuadrilla de vividores, excepto tú, Arturo. Tú, Arturo, eres un valiente. No puc més, no puc més. Això era cert fa només uns dies. Eixa revista sembla del segle passat, no només per la informació, sinó per la maquetació i el contingut. Jo, al meu despatx a la Federació, he descobert que eixa volta al món amb l'Urbanet es podria fer en 80 dies. 80 dies? Ni que fora vostè, Torró. Vostè és Willy Pep. No pot ser, no això pot ser. Això són massa dies. Yeah, això són de boixos. Massa dies per l'Urbanet. La gent no s'ho podia creure. El gran Willy Pep estava dient a tots els presents que podia allargar la volta al món fins a 80 dies. A poc, el silenci es va apoderar de la sala fins convertir-se en sepulcral, perquè tots els presents ja havien vist abans el propi Willy Pep, el jefe de la federació, fer coses absolutament increïbles. Ho tinc perfectament estudiat. Usted no lo conseguirá nunca, señor Willy Pep. Quien sí que lo conseguiría es ese valiente a quien la historia pondrá en su lugar por honor, por capacidad, experiencia y sabiduría. Arturo, eres un valiente. Che, mateu-lo, per favor, mateu-lo. No es jugará cap quantitat vostè, veritat, señor Pina? Que no, que no. 4 milions d'euros, eso sí, políticamente hablando, ¿eh? 4 milions? No pot ser, no pot ser. 4 milions, eso es imposible. ¿Y com pensa pagarme si perd l'aposta? Tranquilo, señor Pep. Mi amo y señor, como ha realizado la mayor subida de impuestos de la historia en esta ciudad, un módico 40% en el IBI, un insignificante 60% en la basura, los coches, un 25% de nada en los vehículos, y para las motos, esos gamberros ruidosos que siempre van haciendo ruido, un 100% porque son todos unos rojos nacionalistas. Arturo, eres un valiente. Y la gran cuestión, ha ingresado ingentes cantidades del mare magnum y además ha dado empleo para todos sin mandangas ni mamandurrias. Estamos ahora... ¡Es muy, que es muy! Una vegada aclarit el tema dels diners i els preparatius d'un viatge tan llarg i arriscat, el gran Willy Pep, amb els seus col·laboradors més fidels, Rafaelón i Cimo, eren acomiadats per la multitud enfervorida als sons d'una marxa interpretada per les bandes de música de la ciutat. Us promet que ho aconseguirem. Serà una fita increïble per a mi i, per què no dir-ho, per a les falles de Gandia, després de mi i gràcies a mi. Així serà, trossos de cuerno. Jo portaré la comptabilitat. Sí? I la beguda? Home, és clar que sí, la beguda també. Si el gran Rafael ho no diu, així serà. L'Urbanet, després d'una bona estona, i quan ja a la plaça no quedava ningú per acomiadar els nostres herois, va arribar. I tot just en aquest moment es posava el comptador en marxa. 80 dies per cobrir la volta al món, amb només les seues 4 línies.
Ho aconseguiran els nostres benvolguts Willy Pep, Rafaelón i Cimo? Todos juntitos a l'Urbanet. Dar la vuelta al mundo es una historia sin final. En el Urbanet, en el Urbanet. Nunca sabes cuándo acaba bien o acaba mal. En el Urbanet, en el Urbanet. Lo único importante es estar juntos y ya está. En el Urbanet, en el Urbanet. ¿Y l'autobús? Lentament començà la seva llarga marxa on els seus tres passatgers, que s'havien tret la targeta daurada per estalviar, pagaren els seus bitllets. No com la resta dels grans esdeveniments que es fan a Gandia, que sempre són de baix per als assistents. Així començava el viatge més increïble realitzat per cap humà abans d'eixe dia. Malgrat les duríssimes condicions atmosfèriques, nostres agosarats personatges no perdien en cap moment l'esperança d'aconseguir superar el difícil repte. El vuitè dia. I per tal d'acurtar una mica l'itinerari cap a la Vila Nova, arribaren a França, on hi ha moltes fàbriques i concessionaris de cotxes. Renault, Peugeot, Citroën... I aleshores, Cimo i Rafaelón es van apropar a un qualsevol per demanar un poc d'aigua per al nostre gran heroi, Willy Pep. Hi ha que veure que ben uniformats van els treballadors aquí a França. Semblen militars. Militar, diu Cimo. Jo diria que sembla una caserna. Bonjour. Què és que vos volem eixer? Un policia? Per aquí no sos un concessionari de cotxes? Oh, mon dieu. A la France, ara, les concessionaris d'automobilis són retens de la policia municipal. La última moda, se sap. Tchè. Mira, tu igual que en Gandia. Oh, Gandia, si te has germané amb Laval i que jo visioné a Callejeros, Perreros, que nivell i que cultura! Oh, la, la, Place de Temple! Molt aviat, monsieur, nos farem de les edificis de les mancomunitats unes sales per a ping-pong, per a poder portar a les nostres terres el millor turisme cultural com vostès a Gandia. Tchè, quina idea més bona! Només tornem a casa i ho direm al Bucos i Gregori. I si cal que n'instal·lem també pimpons i pimbols al Serrano. Tu tens un cosí? Mai m'ho haguera pensat això. Sí, home, Vicentí, que sí. I els nostres herois, acumulant coneixements i vivències, continuaren el seu perillós viatge. I al 15è dia, en direcció cap a Marchuquera, arribaren a Berlín, on van fer una paradeta per estirar una mica les cames. Mireu, un teatre. Per què no entrem i així podrem veure una obra i ens desenvolirem una miqueta de tant d'Urbanet? Sí, Willy Pep, però és que l'entrada val 8 euros. 8 euros? Jo no entre. Quina barbaritat! Ni que actuaren els grups de falles del Ligorio. I si passem ara que no hi ha cap porter? Ah, no? Doncs així sí entraria jo. Aleshores, passem, cavallers. I tots tres van passar de franc des del teatre. No en tenien ni pruna d'alemany, però es podia esbrinar que l'acció de l'obra anava d'un grup de gent que estava celebrant una assemblea, on tothom agenollat i sense gosar a badar boca, escoltaven parlar un home molt sabut i enfervorit. Mestre Willy Pep, mire, com se li sembla el protagonista de l'obra? Junta de govern a la meva disposició, democràticament meu, escopolamine per tutte. Ja, Pep! I presentació de fallera major en Ismael, i solament, jo poso bandes, jo poso germilet, lleig, brutanca per tutte. Ja, Pep! De la cort del lleve homes del reig, només hembres que et coneixen. Compliren les meves ordres, filen per renden, casalla per tutte. Ja, Pep! I tota humana est Führer sense cap discussió. Democràcia real, reig, això ho pague jo, tutte. Al cap d'una estona, els nostres herois, seguint les instruccions de Willy Pep, van abandonar el teatre per tornar a l'Urbanet, que ja havia de fer la seva eixida i dirigir-se cap a la zona comercial del polígono de Benieto. Sí, mira, ese actor alemán, si li sembla a vostè, jefe. Només en les ulleres, Cimo. Doncs a mi m'agradava l'obra que està ben fet. Doncs a mi no, perquè no m'agraden les obres de ficció, tio. A poqueta nit, l'Urbanet es posà en marxa deixant darrere les terres d'Alemanya i dirigint-se cap a les terres de la Gran Rússia. I la vesprada del 23è dia, mentre creuaven les planures de la Sibèria... Sí, sí, mireu, mireu! Què és allò? Sembla molta gent disfressada i ballant!
Serà el desapegaté de Pego? Un carnestoltes així a la Sibèria? Els nostres herois es van apropar per veure tan majestuós espectacle de disfresses i música. Els natius disfressats cantaven i ballaven desfilant pel mig l'estepa. Però Cimo es va adonar d'una cosa. Efe Willy Pep, crec que esto parla en valencià? Com? Mare de Déu! Però si són cavalcades de Gandia! És cert! Ja no me'n recordava que enguany les havien tornat a fer per la perifèria. I tanta perifèria que és esta? És cert! Crec que se'ls ha anat un poc de la mà esta vegada. Perquè, parlant de mans, això està a fer la mà! No digues bobades, Rafaelón! Tot el que jo faig està ben fet! Sí, sí, igual que Torronet. Veus aquell castell allà a l'horitzó? Aquell que està allà també a fer la mà, o més? Sí, sí, aquell que està allà. Doncs l'any que ve, per una de les seues finestres, parlarà el pregoner al poble. Allà? Però a quin poble? Aixina fora que molesta ningú. I ara, altra vegada, l'Urbanet enfilava la carretera en direcció sud per apropar els passatgers als pedregals, passant la impressionant serralada de l'Himàlaia. La sensació de fred augmentava segons s'anaven guanyant altura. El nerviosisme dels nostres intrèpids protagonistes era màxim quan coronaren l'Everest. Rafaelón, este és el lloc més alt del planeta. Sí, el lloc on es mereceu estar, Willy Pep. Mireu allà a la dreta, hi ha una tenda de campanya. Estarà així per gust? No crec que ningú estigui així per gust. Sembla una dona escoltant la ràdio. I sembla que està escoltant la mascletà de la Cope. Merda, ens ha vist? Hola, què feu per així? També us he de portar l'alcalde? Com diu, senyoreta? Res, com a mi sí que em va enviar així. I per què? Ah, perquè li feia un poc d'ombra. I aquest xic que està multiconxelat com una estalagmita, també. Per això em preguntava jo si a vostès també els ha enviat l'alcalde. No, dona, no, nosaltres som fallers. Doncs aneu amb molta cura o vos faran regidors. Regidors nosaltres? Sí, regidors de la Capotà. Només una pregunteta. Per què està escoltant la mascleta? Per l'única raó possible. Des d'ací dalt no s'agarra cap altra cadena. Pugeu ràpid al vostre autobús que se'n va. O vos quedareu congelats com el muteixe. Té raó, marxem. En el Urbanet, nunca sabes cuándo acaba bien o acaba mal. En el Urbanet, lo único importante es estar juntos y ya está. Així que nostre autobús viatger posà rumba a l'ambulatori. Però abans havia de passar per la Xina. El lloc on arribaren els nostres herois el 45è dia. F. Willy Pep, hi ha una cosa que no enquadra. Quina cosa, Cimo? No ens han dit sempre que la Xina és un país on més bicicletes hi ha en tot el món? És ben cert, Cimo. Aleshores, per què no hi ha cap a la vista? Doncs no ho sé. Baixem una estoneta i ho aclarirem. Vostè, vostè! Senyora xinesa, senyora xinesa! Jo? És a mi? Em pregunta a mi? Sí, a vostè. Vostè di-la, senyor. Per què no es veu per ací Xina ni una sola bicicleta amb tantes com hi havia fa ben poc? Oh, senyor, és una tragèdia mentlista. Un occidental anomenat Toló es va prometre unes molt millors i molt més boniques, que no es plencalien mai i que se li hem d'un color blau preciós. I què ha passat? On estan aquestes bicicletes tan meravelloses? Ningú no sap. Estem esperant perquè tenim molta paciència els xinesos. Però les bicicletes no li ven mai. Ai, jo crec que ens han enganyat com a xinesos. Pel que Toló se les haurà endut a Gandia, la tela de Toló. Tranquil·la, senyora xinesa, que a Gandia encara no han arribat. Oh, Gandia, jo conec Gandia i els seus històlics personatges. Coneix vostè a Ausiàs Marc, a Roís de Corella, a Jonat Martorell o potser a Sant Francesc de Borja? Oh, no, no, jo sols conec els importants. Conec a Clavelito, a l'Hablador, a la Choni. Que gran és Gandia, Gandia, un grande i libre. Un grande libre? Vol dir una grande i libre. No, home, no, això era abans. Però què és aquest edifici tan gran que hi ha allà dalt d'aquella muntanyeta?
Es la fábrica de la seda, señor. La seda chinesa es la millor seda del món sencelet. La fábrica de la seda? I podríem anar allà a veure-la? I allà dins la fàbrica de meravelloses sedes i teles, torbat pels dolços efluvis dels tints, Willy Pep va quedar bocabadat amb la lluminositat del colorit i la textura de tants delicats teixits. Aleshores, per a sorpresa de tothom present, va dir en alemany: «Tratxen de falleren, majoren, no pagarem la junta federacionen! Ei! Ja, Herbert!» Tranquils, tranquils, aquí hi ha vapors tòxics i al·lucinògens. I altra vegada l'Urbanet en marxa. Els efectes al·lucinògens dels vapors de la fàbrica de seda van afectar al nostre protagonista durant moltes jornades. Tota la travessia del Pacífic va patir fortes febres que el feien delirar. I cadascuna de les illes perdudes enmig del gran oceà, amb precioses platges que creuava, exclamava en un fil de veu: «Així farem el proper sopar de germanor. Rafaelón, prepara la beguda i que esta vegada estiga fresca. I que no falten els pisadors, Cimo.» A punt va estar el nostre amic Willy Pep de perdre la vida per eixos mons de Déu. Els dies passaven, concretament 74. Menys mal que l'Urbanet havia de fer parada davant del Centre de Salut de Corea i va haver-hi de travessar les planures californianes i el Gran Canyó. Unes praderes immenses cobrien fins on els ulls poden arribar. Eren les terres del temible cap indi Cherokee, Àguila Torronera, que van rodejar a nostres viatgers i van fer aturar-se a la gran diligència motoritzada. Au! Hola! Com és que rostres pàl·lids invair les terres del gran cap Àguila Torronera? Jo tallar-vos cabelleres ara mateix! Tu no tallaràs res! Tu que vas estar en la boda de ta mare, tros de cuerno! Calla tu, rostre dur! Tranquilitats, cavallers, tingam pau! Tu qui ser, rostre pàl·lid? Jo sóc el president de la federació i estic molt malalt. Sóc el cap d'esta arriscada expedició i et pregue que ens perdones la vida i ens deixes seguir. Jo dirada a nostre fetiller. Fetiquer? Calla, burro! Això vol dir hechicero! Jo dirà al nostre fetiller, el gran pinyol, que cure el rostre pàl·lid malalt de seguida. I no fer-me enfadar, perquè jo enviarà vos amb els jefes Cocoloco i el Búho fora del poblat per fer soroll i per 0 euros. I si tu continuar portant mal, jo tancarà la cova de la calavera amb els grans caps enemics pels roches que tinc presoners. El cap Búfal durà i la princesa Gacela li domina. I així el famós fetiller Gran Pinyol es va posar a curar a nostre estimat Willy, entre encisos, mare magnums i cavalcades. I així nostre home va millorar ràpidament. Mare magnum, hey, hey. Mare magnum, hey, hey. Ja et trobe molt millor, Gran Pinyol. Hey, mare magnum, hey. I una vegada restablert Willy Pep, nostres amics es van acomiadar dels simpàtics indis, prenent unes canyes a la tenda Chiringuito número 2, on estaven tots els indis moderns i de la moguda nocturna, i on en un racó, deixat de la mà dels esperits indis, es podia observar tot l'estant propi de Gandia Fitur, mig soterrat per l'herba, la pols i ple de fletxes clavades. Mentre els indis, sense fer-li cas, feien l'indi, que era alhora el millor que feien i probablement també l'única cosa que sabien fer. I l'Urbanet es va allunyar envoltat per la polseguera del desert californià cap a la parada del Passeig de les Germanies, davant del tancat Teatre Serrano, deixant al darrere el que ells creien que eren les runes de Chichen Itza i l'oceà Atlàntic. Però en realitat es tractava de l'abandonat edifici Innova i de la Marjal, poc abans de morir per sempre, transformada en un inútil camp de golf. Ara, el gran Willy Pep i els seus companys Cimo i Rafaelón sí que estaven ben segurs de que guanyarien l'aposta a l'incrèdul Pina, políticamente hablando. I també que tot continuaria exactament igual que abans de realitzar el més arriscat viatge mai abans fet.
La volta al món en 80 dies i en Urbanet. Con nosotros ven, lo pasaré Urbanet. Ven, con nosotros ven, ven en el Urbanet. Futura Videojuegos. Todos los lanzamientos, consolas, videojuegos nuevos y de segunda mano. Accesorios y juegos de mesa. Avenida República Argentina 6, Gandía. Futura Videojuegos patrocina la emisión de la falla Parque Alquería Nova.